Tinc un campió d'Europa. Sí, o internacional. Un campió d'Espanya. Sí. L'autonòmic. Però no només en patinatge, eh? En futbol sala, ara sempre campió d'Espanya. De quina categoria? Ah, som un barri d'èlite. Jo havia pedit un cortado, no, Pablo? Ara duen, ara. ¿Me pones por, también un poquito de agua, por favor? ¿Y tú qué me contes? Jo te conc, que estem molt enfeinats. No me diguis. Sí, una mica. No m'ho crec, no m'ho crec. No m'ho crec. De la crisi, totes les demandes socials han augmentat moltíssim. Supos que l'haureu notat en el barri. Sí, aquí nosaltres no havíem tingut mai necessitat de repartir aliments. Per exemple. I ara estem repartint des de la societat de veïnats, estem fent repartiment d'aliments des de la gent que ens deriva. És un servei social, és l'Ajuntament. Sí, nosaltres una de les necessitats que més han detectat. La gent que té dificultat per poder arribar a final de mes, per tant, tema de lloguer és un problema, o alimentació. I el que han creat és tota una xarxa, també, conjuntament amb la regidoria de Palma, que ha creat aquesta xarxa, i nosaltres el que podem facilitar sempre és la compra d'aquests productes alimentaris, i sobretot a través d'ONGs, que tenen experiència en el repartiment de... Nosaltres ja portem quasi dos anys. No, des que va començar la crisi. Tu també saps que tenim projectes amb altres. Nosaltres tenim un projecte molt interessant, és una novetat aquest any, que és el tema d'un projecte de gestió de crisi, que Pablo també sabeu que és la crisi d'aquí. Un poquito, ¿verdad? L'has notat, també. Sí, un poquito. Bueno, entonces tenim fent un projecte de gestió de crisi, un assistent social, un economista i un abogat, en principi. I la veritat és que està sortint una cosa molt rica. En principi fem treball en l'associació d'immigrants, en gent que està federada, però també tenim atenció personalitzada, perquè s'ha detectat una cosa que és molt és destacable. Els serveis socials de l'administració estan saturats. I a part d'això també hi ha un tractament, a vegades no molt adequat a la problemàtica de la gent. No? Normalment el marit xovià dels immigrants subsaharians no parlen ni castellà ni català, no s'expliquen bé, no s'entén bé. I clar, el tractament que ells senten com a persona és un tractament distant, no càlid. I quan una gent va en un problema greu, el que vol és, com a menys, un tracte, no sé, humà. Jo vull defensar els professionals. Jo també. Jo vull defensar els professionals perquè a vegades no tot se perd per una part. Nosaltres, per exemple, aquest problema existeix. Amb els subsaharians, amb marroquins i amb gent que ve d'Europa, amb alemans, amb immigrants. Nosaltres hem possibilitat, a través de l'Institut de la Dona, que tots els serveis socials tinguin un sistema de teletraducció. El que passa que a vegades, sobretot determinades cultures, jo crec que subsahariana és una d'aquestes, té por a l'administració. L'administració no la veu com una aliada, com una amiga. Està clar. Perquè a vegades són gent que no té els papers legalitzats i no està acostumat a tractar-se l'administració. La seva administració moltes vegades no és una administració democràtica. No... I per tant, anar a l'Ajuntament, anar a l'administració, a vegades costa una mica. Molt i no generen, vull dir, no hi ha confiança. I clar, li és molt més fàcil treballar amb un veí, amb una associació de veïns que vol per carrer, que coincideixen en el carrer, un bar i tal. Això és molt important, la xarxa civil en temps de crisi. Sí, perquè a millor no són els nets. Sí? No els ha de fer esperar. Home, Juan, digue'm vostè. Però l'important és que en els barris, a cada barri, se creï aquesta xarxa de coïda. Entre l'administració i les entitats civils, vull dir, sigui associació de veïns, associació de veïns, si hi ha club d'esportius, perquè a través de l'esport la veritat és que la integració facilita molt. És bàsic. Cohesiona un munt. Per tant, ja està bé que tu ho vols demanar, però jo crec que l'important és que cada barri hi ha aquesta xarxa d'acollida, no? Però el problema és que en el barri de Son Racuña té una immigració molt específica. Però cada barri té la seva població determinada. Immigrant o no immigrant. Però aquí hi ha una immigració que no és subsahariana. Aquí tenim un poc de marroquí, molt pocs. Tenim més que res sud-americans, argentins, un poc de colombians,
però la que màxim tenim són alemans que viuen en Somvida. Això dic. Però els de Somvida no necessiten res. Els alemans no es consideren immigrants, se consideren estrangers i no poden tractar-los com a població vulnerable. La població que tenim aquí està molt integrada ja dins de Sobrepinya. Són marroquins que tenim ja fa molts anys. Molts anys que són. Ja xerren algú català. Sistema d'aliments crec que en algun moment determinat se tenia que refundir una altra vegada, perquè no estem jo... Però vosaltres no estàveu a la xarxa d'aliments de l'Ajuntament. La xarxa d'aliments perquè... jo crec que li falta un poc de cohesió al tema. La xarxa d'aliments que té una experiència d'any i mig. Sí, se va accelerar la seva constitució precisament perquè se va detectar aquesta problemàtica. Vull dir, i que jo crec que ha estat una solució ràpida i molt participativa i crec que positiva en aquest sentit. Però efectivament segurament se pot millorar igual que tot. Però jo crec que s'ha de donar importància que s'està cobrint totes unes necessitats que si no fos això tindríem un problema molt més sèrio. Molt més greu, està clar. Perquè el que hem de garantir és que la gent no passi fam. Ei, no se n'està anant a veure. No. Vinga. Jo et dic que has quedat... No, tu has quedat en plaça ara per vindre cap aquí. Estem d'acord? Ho faré, no passis fent-ho. Però que no sigui d'ahir dos anys. No, haurà de ser ja. Jo te faré... Jo te enviaré una esquilla. Perquè no hi hagués que no te presqui. Però posa un horari que puc veure aquesta experiència que faig. De 10 a 12. D'integració. De 10 a 12 cada dia. De 10 a 12 des de Pampa. Sempre que si parlo els emigrants el que fem és sempre de matí. I per des de zona baixa...